Hola, us vull parlar de la web birdid.no, és a dir, birdid.no, no de Noruega, és una web noruega de la Universitat de Trondheim. És una web en la que podem, per una banda, treure'ns un títol, una certificació conforme som ornitòlegs coneixedors dels ocells d'una àrea determinada, i al mateix temps podem practicar la identificació d'ocells. Això està molt bé, està molt ben treballat, podem practicar visualment, identificació visual, i podem practicar també cants. És molt fàcil i a més tenim l'opció també de català, és a dir, és una web que està en anglès, cliquem aquí on hi ha els idiomes i seleccionem català. Veiem que a partir de llavors la web continua en anglès, d'acord, però quan anem a les llistes d'ocells ens sortiran en català. Veiem aquí que ens explica com funciona la web i cliquem on diu Training Quiz. I cliquem aquí a l'esquerra on diu Training Quiz. Aquí ens explica com funciona l'entrenament, que ara us ho explicaré jo, i aquí cliquem To Training Quiz. Un cop anem aquí, ens apareix si volem fer la prova d'identificació visual o la prova auditiva. Anem a seleccionar ara d'identificació visual i aquí veiem que podem triar l'àrea. Podem triar o bé a tot el Paleàrtic occidental o bé per als països que hi ha aquí. Anem a Spain, que el tenim cap aquí baix, seleccionem Spain i llavors podem seleccionar el nombre de preguntes que volem respondre en aquest entrenament. Selecciono ara 10, per exemple, puc seleccionar 10, 20, 30... també tenim la durada de les preguntes, selecciono ara Unlimited, és a dir, sense límit. Podria seleccionar 30 segons, que quan fas l'examen de veritat duren 30 segons cada pregunta, has de contestar en 30 segons si no la perds. I després seleccionem aquí el nivell 1. El nivell 1 és molt bàsic, selecció dels ocells més comuns de l'àrea triada. Serien els ocells més comuns d'Espanya. Si selecciono 2 és la majoria dels ocells nidificants d'aquell país. I si selecciono 3 és el test formal per a aquella àrea escollida. És a dir, al seleccionar el país i el nivell 3 és el que podríem dir, et diu que tu ets l'ornitòleg del país o estàs qualificat com a ornitòleg d'aquell país. Si selecciono, anem a posar el nivell 2, per exemple, perquè veieu la dificultat de les preguntes, selecciono nivell 2, li dic Start, i m'apareix aquí aquest ocell que no tinc clar què deu ser. Aquí tenim una sèrie d'opcions: blauet, aballarol gola roig, aballarol verd, aballarol, gaig blau. Heu de pensar, encara que aquest evidentment és fàcil, heu de pensar que les espècies que no són del país, per exemple aballarol verd, que no és ni nidificant, ni és hivernant, ni en migració, doncs no és una opció possible per a aquest nivell de test. Per tant, ja podem descartar en els casos més difícils que sigui. Seleccionem la resposta que creiem correcta, li donem a Answer, ens apareix en verd si ho hem encertat, i li diem següent. Aquí ens apareix un ocell, anem a suposar que no sé el que és, i dic, doncs mira, això és un aligot comú. Veureu què passa quan ens equivoquem. Answer, i ens apareix en vermell o en un rosat, així una mica curiós, el que ens hem equivocat, i en verd la que seria l'opció correcta. Bé, d'aquí ho cancel·lo, però perquè veieu el que és. Si feu aquest test i el aneu repetint i repetint i repetint, podeu millorar força en les vostres capacitats d'identificació d'ocells. Per tant, jo us recomanaria, lògicament sempre es recomana per aprendre a identificar ocells sortir al camp i tindre moltes hores de vol en el camp. No sempre pot ser així, perquè a vegades, per les circumstàncies que siguis, no pots sortir al camp
Aprofita llavors aquests períodes en els que no pots per fer aquest entrenament en VertID.no i crec que podeu mantenir o millorar les vostres capacitats d'identificació. I llavors, quan estigueu preparats, ens podeu agafar i fer el test formal d'identificació del vostre país o l'àrea que seleccioneu. Què aconsegueixes amb això? Doncs aconsegueixes que et diguin que estàs certificat com a ornitòleg d'aquest país i a més, molt important, t'envien una samarreta. I us preguntareu, com deu ser aquesta samarreta? Si la teniu davant. És aquesta samarreta, amb el logo de VertID, el test que fan, etc. Pots triar la talla, és a dir, XXL en aquest cas, i el color no, el color és aquest color negre. I quan te l'envien et quedes la mar de satisfet.